Del 13 al 15 de juliol, Figueres acollirà el Campionat d'Espanya Júnior i Sènior de patinatge artístic modalitat lliure. Hi participaran prop d'un centenar de patinadors i patinadores de 58 clubs d'arreu de l'Estat i Andorra. El campionat que es farà aquí es retransmeteix per streaming mundialment, des d'Àsia, Nord-Amèrica, Sud-Amèrica, Europa, per supost. Per què? Perquè avui en dia, gràcies a Déu, al cap de molts anys de treballar, al cap de molts anys de treballar i de fer equips, el patinatge artístic és un referent tècnicament mundial. És a dir, que aquí actuaran campions del món, subcampions i d'un nivell extrem. Són 97 patinadors en total, entre nois i noies, i llavors hi ha 15 federacions autònomes participants. I dir-vos que nosaltres també intentem, a través de l'esport, dotar la gent de valors, no només per fer grans esportistes, sinó també, sobretot, per fer grans persones. Sabeu que nosaltres, des de l'Ajuntament de Figueres i també amb la meva responsabilitat com a diputat d'Esports, intentem donar suport a l'esport de base, però també intentem donar suport a l'esport d'elit. La disputa d'aquest campionat d'Espanya de patinatge artístic penjarà el cartell de complet a la majoria d'hotels de la ciutat. A més, potenciarà la imatge del Club Patinatge Artístic Figueres i d'aquest esport en general. Ja en les dues temporades anteriors hem estat fent tant campionats de Catalunya com campionats d'Espanya, que ens han ajudat a fer créixer una mica el club, a guanyar amb experiència també, tant a nivell competitiu segurament també, perquè són campionats cada vegada de més nivell, i a nivell també de massa social, no? És una oportunitat important per la ciutat i pel patinatge artístic gaudir d'un campionat d'Espanya aquí, on participarà el millor en júnior i sènior, les dues categories màximes i amb més representació, que després es donen tants èxits en els campionats internacionals. El campionat es disputarà al pavelló Roselló. Pel preu de les entrades serà de 6 euros dia o 15 euros abonament per les 3 jornades.